Bé, bona tarda. Bé, jo crec que s'ha vist un bon partit, almenys per part nostra, no? Un primer quart amb els dos equips molt igualats allà, sense el domini de les defenses. Després el segon quart jo crec que hem dominat, hem provat de tiros oberts i això, mantenir la defensa, ens ha permès agafar una bona avantatge finalitzant el segon quart i després hem tingut un tercer quart molt bo, un tercer quart allà parelles al primer minut, després hem anat cap amunt, hem seguit treballant molt bé a darrere, molta ambició i després a l'últim ja s'ha igualat molt tot, no? I el partit estava trencat. Jo crec que hem fet un bon partit, hem posat molta intensitat, a darrere hem fet els millors partits de la temporada i estic content del treball de jugadors, no vull felicitar-los públicament per l'ambició, pel treball i bueno, jo crec que hem retrobat una altra vegada la victòria que a casa és important. Preguntes? Felicitats doblement, Salva. La sensació que la penya quan agafa aquell punt defensiu després en atac ho agraeix molt, en aquell punt de confiança que també sembla que hi entra tot, però que té aquella base defensiva. Bueno, la penya, tots els equips de la Lliga Oratòria, quan tens aquest punt que et disfrutes treballant a darrere, tens recompensa i matar classificat, no nosaltres, tota la Lliga, és el que busquem cada setmana. Hi ha dies que no tens aquesta sensació, a vegades es passa ni al revés a nosaltres, no? Que no tens la tensió adequada, que es va passar a Saragossa al primer quart, a la primera part nostra van fer 56 punts. Venies de guanyar, de fotre no sé quants, 5 punts i tal. Prepares a la gent però arriba el moment del partit i la gent no està preparada. Avui l'equip va treballar molt bé, m'ha agradat l'equip. M'ha agradat la consistència que hem mostrat i no cometem moltes errades defensives i bueno, clar, això t'ajuda, això forma part del bàsquet. Hem tancat molt bé la nostra cistella i a matar hem anat trobant, sense fer meravelles, però hem anat trobant recollit els fruits d'aquesta defensa. Com a entrenador, evidentment, és que busquem tots. Quan ho trobes, es trobes el dia com avui, doncs estàs content. A més? Sí, Salva, un parell de coses. Has acabat el partit pràcticament jugant bona part de l'últim quart amb 4 jugadors de casa al nivell i amb el Nick, i el nivell s'ha mantingut molt alt i valora'ns també una mica les opcions de classificació ara mateix en base una miqueta als resultats d'ahir, en base al que queda per davant encara. He acabat així, ja sabeu que m'agrada a mi que participin, però també amb els Sants i no el que volem. Juguem amb els jugadors, amb els 11 de la primera plantilla i la resta, quan no falta, a suplir aquesta gent. Bueno, el partit ha anat així i bueno, treballa bé, també un quintet bastant nou i bueno, estic content que puguin també tenir minuts. M'agrada més altres tipus de minuts amb cada jugador, amb algun jugador especial, però una situació ha anat així i la resposta ha sigut bona. Quant als resultats, segueixo la mateixa línia que parlava al gener o al febrer, o si som forts a casa, si seguim guanyant a casa, seguirem lluitant allà per no baixar d'aquestes 8a, 9a posició i bueno, jo crec que és molt interessant, no? Molt interessant poder seguir i seguir consistents perquè mantenir l'atenció, nosaltres estem al handicap ara del parot aquest de l'Eurolliga, però bueno, ens consola també saber que el següent partit que juguem és contra l'altre equip que també té parot de l'Eurolliga. No sé si estarem 2 equips ara en 2 setmanes sense jugar, després jugarem 5 partits en 14 dies, el qual ja vaig comentar que també la setmana passada que serà definitiu. El partit d'avui és molt important, però que la base estarà amb aquest rus final de 5 partits, jugar, entrar un dia, tornar a jugar i tal, com arribem allà i que siguem capaços de fer. Si arribem a tothom bé, els veteranos arriben amb forces i sabem canalitzar aquest tema, tenim opcions
de seguir guanyant partits i després quedar al final. Amb el Cajasol, que no se sap ben bé com anirà aquell dia, i a València l'últim partit. Julián, última pregunta. Sí, felicitats per la victòria de l'aniversari. Com es planteja la preparació de l'equip per un tan llarg a nivell d'intensitat, de mantenir la forma, després d'haver sortit d'un partit tan bo? Clar, això és la part de... Sempre no tenim felicitat completa del sistema. Aquí al bàsquet ja seguir el dia següent ja has guanyat perquè has guanyat i prepares el següent. Ara parem, és un altre problema. Fa les bones sensacions i tal. Nosaltres el training el tenim fet des d'ahir. És a dir, des d'abans d'ahir. Anem a fer el mateix guanyar o perdem. Intentarem, no sé si és el millor o pitjor. Suposo que si parléssim a cada ofici, amb un altre, faria coses diferents. I després de les possibilitats que tens de fer coses diferents. Buscarem un partit entre setmana, no? Contra un equip del FB, a mitjans d'aquesta setmana. Farem paraules al cap de setmana, com qualsevol treballador normal. Jo crec que es pot anar bé, per la gent, per desconnectar una mica i agafar l'última embranzida. I després a la següent prepararà el partit amb molta atenció, imagino, i arribarà al partit amb motivació i amb ganes de fer-ho bé. Després, com juguem, serà un partit. Contra Gran Canària, un partit que ja començarem a preparar la setmana del partit. I no només aquest partit repetició, perquè estem de preparar de cara amb un parc una mica gran i no podem guanyar-ho. No és parlar del partit de la Gran Canària, que parlarem, evidentment, però des del punt de vista d'entrenadors intentarem fer un parell de preparar-se bé des del punt de vista físic, sobretot, perquè mental jo crec que estarem bé per aquests partits. I això és el que farem. Incògnites totes, però bueno, és el que hi ha. I intentarem també veure l'aspecte positiu i veure els partits per la tele.